L'objectiu d'aquesta fira, de la primera fira d'economia solidària, bàsicament és el visualitzar que hi ha pràctiques diferents a l'economia convencional, que hi ha alternatives possibles i que assisteixen a tota l'economia especulativa, capitalista, bueno, que coneixem bàsicament en la majoria de les transaccions econòmiques. Qui és el que... La persona que visita pot veure que en quasi totes les facetes de la vida, en tots els àmbits vivencials, des de vestir, des d'alimentar-se, des de gestionar, des de com finançar-se, en totes hi ha una alternativa de l'economia social i solidària. Sí, el moment actual evidentment ajuda, no? En un moment que està madur a aquestes alternatives, que hi ha un descrèdit claríssim de les institucions convencionals, entre elles sobretot la banca i l'economia convencional, i per tant, en aquest cas, la CIES va apostar per dir tenim que fer un joc de trobada que pugui consolidar mercat social, això vol dir que la gent es conegui les entitats, les diferents entitats que formen part en un espai com aquest, un espai participatiu com pot ser una fira, i a partir d'ahir van dir hi ha gent suficient i van engegar el procés. La CIES és una xarxa d'economia solidària que agrupa entitats que no mirem el format jurídic, ni si és societat limitada, si és SAL, si és cooperatives. Bàsicament la majoria són cooperatives de treball, però en aquest cas no és un prioritari, sinó que té una voluntat de transformació. Una voluntat de no simplement quedar-se en un consum responsable o en una gestió democràtica de la seva empresa, sinó un conjunt d'anar més enllà. Més enllà, diguem, de lo definit com que és. Té una voluntat de transformació. Quan? Aquesta, exactament, hi ha un 72, perquè ara amb el tema de la fira està de moda i s'apunta alguna més, però d'aquestes 72 entitats que representen a més de, si lo posem en plan exagerat i en plan mediàtic, aprofitant que estem davant de les càmeres, estem parlant d'unes 3.000 entitats. Per què? Perquè aquestes 3.000 entitats hi ha, per exemple, la Federació de Cooperatives de Treball, federacions que agrupen a la seva vegada a també entitats. Per tant, amb un grau, evidentment, no és el mateix una cooperativa de treball que directament està associada que no una federació que les seves cooperatives federals evidentment no lo viuen de la mateixa manera, no? Però realment estan una setantena d'entitats agrupades, després tenim unes quasi a prop de centenar de socis individuals, gent, amistats o que no estan treballant en cooperatives i tenen una certa afinitat i valoren el posicionament aquest, i també estan socis individuals. Per tant, entitats de suport que són les que agrupen federacions que donen volum, i llavors a prop d'una setantena de cooperatives, diguem, que treballen i generen economia directa. I ja per acabar. Per mi, economia solidària és una economia al servei de les persones, que entra en valors com valors socials clarament, que estan fent una gestió transparent, amb un finançament ètic, i també que el que promociona és bàsicament el servei de les persones i no busquen la maximització del benefici a qualsevol preu. Som Energia és una cooperativa de consum d'energia verda, energia renovable, i com si diguéssim estar als dos extrems de la part del mercat elèctric, a la part de producció i a la part de comercialització. O sigui que a part de poder oferir consum d'energia verda, bueno, ho comercialitza i també ho produeix. La idea és arribar al balanç zero, a produir tot allò que els socis consumidors requereixen, però en aquests moments no és així. Sí que hi ha uns projectes en marxa que estan generant energia i que socis es poden beneficiar, però la totalitat de socis no arriba per respondre a la totalitat de socis consumidors que hi ha en aquests moments. Hi ha en marxa alguns projectes, com és un projecte de biogàs a Torregrossa, que doncs quan finalitzi suposarà més energia produïda. No? I ara mateix hi ha uns projectes de fotovoltaic en marxa, que ara mateix no et sé dir el número exacte de famílies, però que ja n'hi ha de famílies que poden rebre aquesta energia d'aquest projecte de generació.
El primer per fer-se soci és pagar uns 100 euros únics i que són retornables en el moment que el soci, si el soci decideix en algun moment marxar de la cooperativa. I després, bueno, una vegada et fas soci, hi ha moltes maneres de participar. Hi ha diferents grups locals, la idea de la cooperativa va sortir a Girona, però s'ha anat expandint a diferents zones, tant a Barcelona com a punts de Catalunya, com a tota la resta del territori espanyol. Fins i tot hi ha un... D'una banda estan els grups locals, que fan sobretot la part de difusió, promoció de la cooperativa, organització de xerrades a la seva zona. Després hi ha el que són les comissions de treball, que hi ha comissions més tècniques, comissió d'atenció al soci, i bueno, la manera de decidir és, com altres cooperatives, és mitjançant assemblees. Això és una altra manera de participar, i quan un es fa soci doncs té un vot i té un poder de decisió, no? És voler començar a rebre energia de Som Energia. Llavors, Som Energia el que fa és, una vegada tu ets soci, contractes energia, si vols contractar energia mitjançant Som Energia, simplement has d'omplir un formulari i Som Energia s'encarrega de fer totes les gestions amb la teva antiga comercialitzadora per poder rebre energia de Som Energia. Els projectes que hi ha en marxa són mitjançant fotovoltaica, plaques fotovoltaiques a sobre de teulades de zona industrial, i hi ha un altre projecte de biogàs. Els projectes han de ser projectes d'energies renovables amb uns criteris, que poden canviar i que poden evolucionar d'una manera o altra segons el que els socis decideixin, no? Ara mateix ens basem en uns criteris, per exemple, doncs, amb uns màxims de potència, per exemple, amb eòlica, podria ser també d'hidràulica, encara que en aquests moments no hi hagi res. El que més hi ha, i sí que n'hi ha projectes en marxa, són de fotovoltaica, hi ha un procés, també sempre sobre teulada, quan parlem de projectes de fotovoltaica sempre és sobre teulada, almenys ara és el que es va decidir. I biogàs, biomassa, eòlica... Preferim que hi hagi petits projectes descentralitzats que no un gran projecte, no? Intentem també generar treball a la zona on es fa el projecte i, bueno, com un potenciador de generar treball i també descentralitzar la creació d'energia i intentar que estigui allà on es consumeix, no? El Real Decret d'autoconsum no està decidit per part del govern, per tant, Som Energia encara no s'ha pogut posicionar. És un tema que està obert perquè per part de l'Estat encara no s'ha definit com ha de ser aquest Real Decret, però sí que hi ha socis que s'han instal·lat plaques, per exemple, a casa seva, i que estan fent-ho a través de Som Energia. Hi ha un soci que té un negoci, un restaurant a Mataró, i ja ho està fent d'aquesta manera. Però sí que és la idea que Som Energia d'alguna manera pugui participar amb els socis que a nivell individual vulguin, per exemple, instal·lar-se les seves pròpies plaques o... Però no s'ha decidit i no estem posicionats encara a nivell de cooperativa perquè tampoc hi ha el marc legal que ho complementa i no podem saber de quina manera podem funcionar o com podem fer-ho. Bueno, no arribem a 4.000 socis, ara mateix no he mirat la xifra i fa temps que no ho miro, però jo diria que encara no arribem als 4.000 socis. Ens fem assemblees, una a l'any, i pot ser una extraordinària si s'han de prendre decisions del dia, bueno, una decisió important. Ara es va fer una última per comentar el tema de títols participatius, per exemple, i les condicions. A nivell de socis, la manera de prendre decisions és mitjançant l'assemblea. Aquesta assemblea ordinària o aquesta assemblea extraordinària que es fa un dos cops l'any. Però sí que el que fem sí que és generar debat a nivell dels grups locals i a nivell de les comissions de treball. Quan hi ha un projecte en concret, sempre la decisió última l'ha pres el comitè rector.
però de mica en mica també estem treballant aquest tema organitzatiu, perquè ara ens estem adonant també que va creixent el nombre de socis i bueno, també ens hem de plantejar quina organització volem seguir, no? Ara mateix estem treballant en aquest tema, no hem decidit una forma concreta, però bueno, és un tema pendent i anirem veient sobre la marxa quin model organitzatiu pot funcionar. Qui entra a la cooperativa sí que entra perquè està pensant en un canvi de model energètic. Penso que a nivell dels socis sí que hi ha una idea i unes ganes de canviar aquest model energètic, no? Penso que això sí que està bastant clar i tots tenim ganes d'això, no? És voler consumir una energia que estigui produïda de manera neta, no? I disminuir l'impacte ambiental que provoquen altres fonts d'energia. Penso que en aquest sentit sí que és també fer una pressió i una crítica a l'actual model energètic. I penso que tothom que es vol canviar i començar a rebre energia mitjançant som energia, sí que té inclòs aquesta idea de model energètic, no? I d'afectar el model energètic global. A veure, el model energètic actual es basa, bueno, les fonts de producció són vàries. En el cas espanyol, doncs, hi ha una part nuclear, una part en centrals tèrmiques, bueno, grans hidroelèctriques. Llavors, totes aquestes maneres de produir energia depenen de combustibles fòssils i tenen un impacte ambiental, no? A part de tot el que suposa el dependre de combustibles fòssils i el dependre d'altres països d'energia importada, no? Els combustibles fòssils cada vegada estan costa més trobar-los, no? Tenim més escassetat de matèria prima i això fa que també hi hagi una fluctuació de preus i de disponibilitat i creï certa incertesa, no? Llavors l'energia és una cosa que necessitem tothom necessitem energia a casa i hem d'anar cap a un futur proper i cap a un present de tenir això assegurat. Sempre també des de l'estalvi i des de l'eficiència energètica, no? No és que ara per tenir energies que venen del sol, de l'aigua, del vent, puguem començar a gastar, no? Les energies renovables també suposen un impacte ambiental, sobretot els materials amb què es construeixen aquestes plaques fotovoltaiques, els molins. O sigui, impacte ambiental sempre hi haurà. No hi haurà impacte ambiental quan no consumim, no? No hi ha més estalvi que l'energia que no consumim. Llavors, la idea és reduir l'impacte al màxim, no? I fer tot un estudi global des de l'inici fins al final, què passa, quin material necessitem, què passarà amb aquest material quan deixi de funcionar i l'haguem de substituir, què farem, no? Pensar des de l'inici al final del producte què és el que passa, no? Però tot i que sí que és cert que necessitem productes i que renovable seria no necessitar energia directament, pensem que, bueno, que això genera un impacte molt, molt menor i que sempre hi ha maneres de millorar-ho i d'utilitzar materials més eficients i menys contaminants, però bueno, i que hem d'evolucionar cap a això. Per això també és molt important que a l'hora que intentem parlar i que parlem d'això d'utilitzar energies renovables, sempre ho parlem amb eficiència energètica i amb el concepte d'estalvi. Són conceptes que han d'anar molt lligats a voler utilitzar energia renovable. Són tres conceptes que van units. Si no, l'energia renovable tampoc té sentit. Que no podem passar directament d'una manera a l'altra. Penso que és una transició i que, bueno, anirem evoluant, podem evolucionar a que sigui tot cada vegada més renovable, no? El que passa que hi ha un moment de transició i no penso que puguem passar
tan ràpid a aquesta manera, no? Però sí que penso que, clar, que cada vegada pot anar agafant més pes i fins i tot podria arribar a substituir l'altre model completament. Però penso que el model qui demana canviar-ho és el consumidor. Llavors, si realment hi ha unes ganes de canviar aquest model, és el consumidor que ho ha de demanar, i així sí que segurament podrem arribar a aquest canvi de model i basar-nos només en aquest model. Cada vegada hi ha més retallades a nivell, doncs, dels serveis sanitaris a nivell de pública, i això, doncs, està generant, doncs, descontent. El motiu té diferents orígens, i no podem, doncs, acusar només que és un problema, doncs, d'un sector de biomèdic, o és un sector, doncs, polític, o és un sector d'usuari, sinó que creiem que s'ha configurat, doncs, aquest problema, doncs, a diferents bandes. El resultat que hi ha és que cada vegada hi ha un descontent més important, i bueno, i sembla que hi ha totes les pistes de que ha d'evolucionar el model, que hem de sortir d'aquí refets, reformulats, i a partir d'aquí, doncs, veure quines opcions es plantegen, no? Opcions d'altres països, especialment a Europa, gràcies al sistema de copagament és viable, si la privatització, si a través, doncs, de mútues, si deixar, doncs, alguns serveis a nivell, doncs, de pública i altres, o reduir la prestació de serveis. S'estan d'alguna manera reflexionant sobre diferents models, però el que està clar és que ara mateix no es veu quin és el panorama més segur, o que d'alguna manera és més viable i més realista a 5, 10, 15 anys vista. Considerem que el que oferim és un model que, de fet, s'hauria de poder... Nosaltres considerem que hi ha un tema d'una part que és la crisi a nivell econòmic, però també hi ha un tema en el model de funcionament. I, per tant, en el model de funcionament és on nosaltres plantegem. És a dir, evidentment, plantegem un model econòmic que permeti que no sigui privativa l'oferta que nosaltres considerem que és bona per a nivell de salut, a nivell de prevenció, com de tractament agut, com de tractament crònic també, però sobretot diguéssim que no podem entendre només la part econòmica, sinó el model des del qual mirem la persona. Si entenem que veiem una persona i ens explica que li fa mal una cosa, entenem que és aquella part d'ell que li fa mal, ens perdem una globalitat tan important de la persona, no? Entenem que qui pateix no és el cos, sinó la persona. I per tant, nosaltres el que plantegem és trobar formes. Nosaltres el que hem trobat és una forma que considerem que és bona, que és de poder entendre la persona globalment i entendre que hi ha moltes medicines, moltes visions mèdiques que permeten pues, atendre aquesta persona. Des de medicina, podríem dir-ne, convencional, general, que podem trobar actualment medicina més extensa, el que s'anomena medicines alternatives o complementàries, nosaltres no l'anomenem així, nosaltres considerem que són medicines, o sigui que són les formes d'entendre a la persona global, com des de la medicina xinesa, des de l'homeopatia, la naturopatia, osteopatia, des de també perspectiva a nivell més psicoterapèutic, a nivell més d'integració psicoemocional de la persona. Doncs el que plantegem és una forma de treball que en el que miris a la persona globalment i amb l'amplitud d'integrar diferents eines que tenim a l'abast, que ens donen diferents medicines per tal de poder treballar d'una forma més positiva i més sostenible per la persona, sobretot donant-li les capacitats perquè pugui entendre què li passa, perquè pugui comprendre millor els seus propis processos i, per tant, els pugui prevenir, per una banda, i si ja hi és, diguéssim, en pugui sortir d'una forma més satisfactòria. I amb decisió. Sí, sobretot una de les nostres tasques que fem, sobretot, és intentar capacitar per la decisió. Actualment, sigui pels motius que sigui, però sembla que la nostra autogestió a molts nivells, des de l'econòmic, també, doncs, d'habitatge, salut,
també doncs, models educatius, cada vegada han estat d'alguna manera doncs, més reduïts, i a partir d'aquí nosaltres, sobretot, amb aquest model que la Montse comenta, el que sobretot treballem és en tornar a recuperar eines per la pròpia gestió, que no vol dir res més que poder tornar doncs, a sentir-te segur per prendre decisions. I això és el més important. I d'aquí que el nostre model inclou a la persona a qui oferim servei dins del propi projecte. I aquí és on, d'alguna manera, sumem aquest concepte doncs, autogestiu. Perquè entenem que models que no tinguin en compte i que no siguin partícips d'aquelles persones o allò que a qui ofereix doncs, un servei, és un model que possiblement hi ha una bona intenció d'origen, però possiblement en l'evolució, si d'alguna manera només evoluciona la part tècnica, la part professional del propi model, arribarà a repetir doncs, sistemes biomèdics des del punt de vista de nivell de jerarquies, on l'usuari finalment se'l tractarà com a receptor. Per tant, per nosaltres és molt important doncs, aquesta part social del projecte, on les persones que en formem part, des de la vessant professional, com també des de la vessant d'usuaris del servei, estiguin doncs, prenent i coparticipant en l'evolució de la pròpia cooperativa. Una de les coses que no entenem és que no és que plantegem una medicina integrativa que signifiqui que utilitzem homeopatia, perquè d'una forma, o sigui, en lloc de donar-te una aspirina, et dono unes boletes d'homeopatia perquè se't tregui el mal de cap, o faig unes manipulacions d'osteopatia per tal que se'n vagi i ja està. No? Perquè si no estaríem, com està dient el Jordi, repetint el mateix model, que considerem, ens preguntàveu sobre el tema de la crisi, no? actual i del model actual i de les retallades. Hi ha una part que té a veure amb les retallades, amb un model que pretén un canvi, etc. I per altra banda, aquest desempoderament de la capacitat de poder entendre el teu propi procés fa que la delegació absoluta en l'altre s'aturi també els propis serveis. No? Si tu no ets capaç de poder entendre què t'està passant i que només pots prendre't no sé què perquè se't passi i t'ho ha de donar una persona concreta, fa que necessitis d'aquest sistema cada vegada més. I per tant això fa que per si sol la saturació és gairebé impensable que no pugui ser. Perquè si jo tinc una grip necessito que algú m'expliqui què em puc prendre, inevitablement el servei no pot estar adequat a les coses que potser realment necessitem segur que algú vingui i ens apliqui un tractament, perquè evidentment no tot ho podem resoldre, perquè nosaltres necessitem també tractaments específics, no? I això és, crec que, una part, no? Bueno! Ja el projecte es va iniciar intentant contemplar doncs, aquesta vessant participativa i les persones que eren doncs, que estaven vinculades i que d'alguna manera doncs, havien sentit parlar de la idea, d'alguna manera el que vam fer va ser sobretot iniciar un diàleg i intentar doncs, generar el màxim de consultes. Primer en petit comitè, fins i tot quan estaves atenent doncs, en consulta una persona doncs, li preguntava, escolta, com veuries? No? I a partir d'aquí, doncs, després aquestes consultes es van anar amplificant fins a arribar doncs, a elaborar doncs, el que eren doncs, enquestes i per poder d'alguna manera decidir conjuntament tot aquest aspecte des de model econòmic, des d'inclusió a nivell doncs, de socis usuaris, de quina manera es faria, doncs, de pròpia capacitat, serveis inicials, aspectes que estaven allà. Llavors, ara actualment, el que és ara, pren aquest punt de partida en aquest inici i ara mateix la situació és que quan s'acosta una persona doncs, a la cooperativa, doncs, moltes vegades el primer que fem és una visita informativa perquè expliquem el model. No estem només sobre un trastorn de salut, sinó que expliquem doncs, el model de funcionament en general de la cooperativa. I llavors aquesta persona pot prendre la decisió de formar-ne part o bé no, fer un servei extern i pagar una visita externa i ja està. No? Si d'alguna manera vol formar part doncs, de la cooperativa perquè li serveix i li és útil per d'alguna manera doncs, fer aquest manteniment i aquesta prevenció de salut i aquest tractament en situacions agudes o en situacions cròniques que ja venen, llavors aquesta persona doncs, es pot vincular a la cooperativa com a soci. I a partir d'aquí, doncs, què vol dir això? Es va estipular doncs, el que era doncs, una quota de pagament de manteniment de tota la infraestructura i això doncs, dona, per unitat familiar o per persona individual, i això després donava dret a utilitzar els serveis de la cooperativa pagant el preu que li suposava la cooperativa, el cost de
aquest professional, no? Llavors, això implica doncs, que és un projecte que la seva voluntat és que s'autogestioni i la viabilitat econòmica depengui només d'ell i no de tercers o no, d'altres factors que puguin estar d'alguna manera influenciant sobre què fem o què deixem de fer en el projecte. També inclou una vessant pròpia social, que això s'ha generat en el mateix funcionament, perquè moltes vegades doncs, l'important és que dins de que entenien que aquest projecte havia de ser privat però no podia ser privatiu, hi ha situacions, per exemple, els socis que per el context social que tenim avui en dia doncs, poden doncs, perdre la feina i davant d'aquestes situacions el propi projecte doncs, es fa càrrec doncs, d'aquestes situacions temporals que poden ser doncs, de mig any, d'un any i és quan hi ha una bossa solidària econòmica per donar o continuar donant assistència doncs, en aquestes famílies que poden doncs, passar un tràngol doncs, laboral en una situació tal com aquesta. Nosaltres a nivell professional som 11 professionals que venim, 9 dels quals venim de diferents àmbits a nivell de terapèutic, una persona que després també és especialista en temes de dinàmiques a nivell de grups, de gestió de grups, a nivell d'acompanyament a l'embaràs, part i criança, que és una part també específica en el nostre projecte, que considerem que és una etapa que cal atendre d'una forma bueno, específica perquè és molt important a nivell de prevenció. I llavors nosaltres hi ha una altra persona més a la part més d'administració, no? Més d'orientació, més de gestió econòmica, etc. I llavors nosaltres el que fem, perquè el model sigui integratiu de salut, vol dir que hem de tenir un espai en el que compartir d'una forma per igual els casos que estem treballant i poder construir conjuntament el que són plans terapèutics adequats a les persones i fer-ne un seguiment. Per a nosaltres a nivell pràctic, això es tradueix a que setmanalment tenim sessions de que en diem casos clínics en el que compartim els casos, aquells en els que considerem que hi ha una necessitat a nivell de construcció del pla terapèutic inicial o de seguiment d'aquest pla, en el que, per exemple, quan considerem una derivació a un dels altres professionals, poder-la parlar, poder tenir clar per què l'estem derivant, no? I poder anar valorant el seguiment d'allò que la persona originàriament ens ha aportat, allò que nosaltres detectem i com conjuntament amb l'usuari anem construint aquest camí i els professionals, els nou, ens ajuntem setmanalment per fer aquests seguiments. La primera consulta moltes vegades és quan situem el que és la persona que et serà el teu referent. No? La persona referent serà doncs, que farà un seguiment i serà d'alguna manera la persona més vinculada, en aquest cas, que d'alguna manera generarà sempre doncs, que a pesar que tu facis un itinerari per diferents professionals, és la persona que d'alguna manera doncs, sap en tot moment en quina fase està doncs, la teva situació doncs, d'aquest programa de salut que estàs seguint. No? Llavors, això s'explica i moltes vegades perquè hi ha gent que diu jo vinc a buscar, per exemple, doncs, un tractament doncs, amb homeopatia per una migranya crònica. I clar, tu ja veus que per al perfil doncs, pot ser que la homeopatia li funcioni, però pot ser doncs, que, per exemple, doncs, l'acupuntura, o veiem que hagi de rectificar la dieta, o veiem que, per exemple, doncs, porta un nivell d'estrès doncs, i tensió que hagi d'iniciar el que és un procés doncs, d'una psicoteràpia, per exemple. No? Llavors, a partir d'aquí doncs, es reorienta moltes vegades el procés se li diu a aquesta persona que el seu cas serà consultat, evidentment, doncs, en aquesta comissió clínica i el retorn d'aquesta comissió clínica és quan d'alguna manera s'elabora aquest treball terapèutic ja més directe. Bueno, tenim bastantes famílies, o sigui, famílies amb, diguéssim, amb uns dos fills, em sembla més o menys de mitjana, d'entre els 30 i els 45 anys, diguéssim, també n'hi ha tants, però entre 45 anys, diguéssim, seria la part més, sí, diguéssim, la part, el gruix més important. A més tenim un volum de socis individuals, però diguéssim, la part més significativa està en l'àmbit familiar, en el qual hi ha molta prevenció també en el que és el treball doncs, bueno, en pediatria infantil, amb tot el que té a veure amb autogestionar i poder gestionar els processos de salut infantils, no? I entendre'ls i poder-los prevenir. Mm-hmm. Bueno,
a nivell de sobretot de trastorns de dèficit d'atenció i hiperactivitat i altres, nosaltres considerem que el primer és veure la família en global. És a dir, nosaltres treballem des d'una perspectiva a tots nivells que entenem el nostre cos com a sistema i entenem, diguéssim, tot, no? Que les diferents especialitats treballen a cadascun, no? Amb especificitats, però no entenem, no aïllem l'orella de la resta de les coses que ens passen i, per tant, no aïllem el nen de la resta de l'espai en el que viu. I, per tant, entenem que hem de veure la família, que s'ha de veure quines altres coses poden estar passant, i també veure que hi ha altres vies en els quals aquí podem parlar des de homeopatia, des de l'ACS, teràpia familiar, sistèmica, i també veure en quins casos, és a dir, tampoc no hi ha una matemàtica exacta amb això, és a dir, hi ha moments en els quals hi ha una necessitat de posar un fàrmac determinat i potser, però nosaltres que pensem és que sí que paral·lelament hem de poder fer altres coses. Hem de veure des de, si per exemple, nosaltres tenim gent que deriva per valorar si hi ha un tema, per exemple, a nivell de desenvolupament psicomotriu que està dificultant el desenvolupament d'algunes àrees en el nano, per exemple, això passa. Si a nivell familiar estan tenint-hi coses que fan que el nano necessiti expressar o necessiti rebre una atenció que no sap com poder demanar, o que mentrestant està fent que la família deixi d'estar patint per altres coses mentre s'encarrega d'ell, per exemple. Però paral·lelament, és a dir, no és només una cosa, és poder valorar realment el cas, veure'l en un entorn més ampli, no només aïllant el nen i el seu comportament, poder parlar amb l'escola, poder veure què passa, no? Poder tenir una relació amb totes aquelles relacions que són significatives per a aquest nano, per tal de veure no només si amb flors de Bach o si amb homeopatia o si amb un altre podem equilibrar, sinó si a nivell més relacional, emocional, hi ha coses segurament que podem fer per tal de que deixar de veure el nano com una persona amb una malaltia i poder veure-ho també com un símptoma d'alguna cosa més. No? Un dels aspectes més característics del model biomèdic és que ha focalitzat molt, no? Sobretot l'evolució ha estat especialment en intentar aïllar, detallar al màxim el que diem el responsable d'allò que passa, no? I moltes vegades aquesta perspectiva de la globalitat s'ha perdut. Llavors el que nosaltres sobretot, un exercici que fem, i és un exercici també de pedagogia que estem fent amb les famílies, és sobretot desfocalitzar sobre el nen i obrir el que és el pla, aquest focus, per entendre que allò que passa està vinculat amb moltes altres coses i no sobre un trastorn concret, neurològic, que etiqueta el nen amb una malaltia concreta. I és una de les... Però això tant passa amb els nens com a qualsevol trastorn de salut. Però amb els nens és veritablement preocupant, no? Perquè diem per l'evolució i l'increment que estem veient actualment. I això també ens ha de fer reflexionar, perquè no deixa de ser una conseqüència i un efecte de com estem d'alguna manera entenent la salut avui en dia. La salut i la sanitat avui en dia com a sistema que d'alguna manera guareix aquesta salut. I aquí és un dels aspectes que intentem sobretot reconvertir. Els problemes de l'habitatge són problemes microeconòmics o microsocials i també macroeconòmics i macrosocials. Per una banda, tenim més de 300 desnonaments al dia i d'execucions hipotecàries. Per tant, són drames familiars que cada persona és una història. Per altra banda, tenim més de 3 milions d'habitatges buits, en desús, i per altra banda tenim una gran demanda de necessitat d'habitatges. És a dir, són tres coses que són contradictòries i que estan coexistint en el mateix moment. I per altra banda, des d'un punt de vista macroeconòmic, l'Estat ha apostat per una forma d'accedir a l'habitatge només amb l'habitatge de propietat a través de la hipoteca individual i amb l'endeutament màxim del particular a través de l'entitat financera, el que ha provocat que això no sigui sostenible econòmicament, ni des d'un punt de vista teòric ni pràctic, no? Perquè altres països, diguem, més avançats o amb polítiques més innovadores o mirall com Alemanya, com Dinamarca, etc., l'accés a l'habitatge està molt més distribuït en diferents alternatives, més flexible en funció de les necessitats, i això fa, quan hi ha una crisi com ara, que ha patit tothom, tant els alemanys com nosaltres, aquí n'haguem patit molt més, en part degut a que en gran part de l'economia està basada en un sistema, diguem, fracassat d'accés a l'habitatge, no? Ja ho diu, per exemple, l'últim informe de la relatora de la ONU d'habitatge,
que el model de finançació individual de l'habitatge ha estat un fracàs i que cal potenciar formes col·lectives d'accés a l'habitatge. El sostre cívic, d'una forma, diguem, modesta i amb un problema complex, com deia, de l'habitatge, intenta proposar una línia de solució que no fa miracles, però sí que va encaminat amb el concepte de tot el contrari del que deia abans, no? De l'habitatge entès com un bé d'ús, d'un model que no és ni lloguer ni propietat, sinó un model en què la propietat és col·lectiva de la cooperativa i el soci usuari, el que té un dret d'ús indefinit a través d'una entrada inicial i d'un dret d'ús tou, i pot estar allà un any, tota la vida, o transmetre-la a familiars. És a dir, no ets ni lloguer ni propietari, però pots sentir que val la pena estar allà i fer millores i tal, no t'has d'hipotecar individualment i no tens d'inseguretat d'estar doncs, X temps. No? I dintre d'una cooperativa i amb habitatge amb serveis, perquè entenem que és una cooperativa d'ús que no es desfà com les cooperatives de construcció, com que va acabar la construcció es desapareix la cooperativa, es fa la compra-venda i ja està, sinó una cooperativa de gestió permanent en el temps, que en aquest marc és on es poden donar altres dinàmiques o potencials de serveis, ajuda mútua, etc. etc. No? En definitiva, és entendre l'habitatge com un bé d'ús. També és un bé econòmic, però el desideu principal ha de ser un bé d'ús i, per tant, ha de ser un habitatge que entenem nosaltres que ha de ser assequible i permanentment assequible amb el temps. Què vull dir? Que des d'un ciutadà, al cap de 30, 40, 50, 70 anys, com el dret d'ús no es compra ni es ven, sinó que es transmet a través de la cooperativa, aquest habitatge serà assequible de manera permanent. No? És a dir, el que pensem que no pot ser és que que es faci només habitatge de compra, que és una forma molt vàlida, i que des de l'Estat, amb els diners públics, també es faci habitatge de compra només quasi pràcticament de protecció oficial. Habitatge que després s'ha desprotegit, s'ha vengut en el mercat del moment i que és especulatiu a sobre gran preu, i que ha passat que després de 30 anys de política d'habitatge públic o una mica de política d'habitatge públic, després de 30 anys no hi ha habitatge assequible, perquè està introduït dintre del mercat, i a més és habitatge que s'ha fet amb els diners de tots, amb diners per generar el sòl, que costa generar el sòl públic, o les subvencions que aquí hi ha hagut. No? És a dir, Sostre Cívic és una cooperativa mixta d'usuaris d'habitatge que promou el habitatge model de dret d'ús amb una funció no només de generar habitatge i de gaudir habitatge a les persones, sinó el fet de viure-hi, d'apostar per un model que transformi la forma d'accedir a l'habitatge tant en la societat com a nivell personal, amb el disseny i la participació, etc. Una persona es fa soci expectant, que seria el primer nivell, a través d'una aportació de capital de 100 euros d'una sola vegada i retornable. Què vol dir? Que qualsevol persona de Catalunya, d'arreu de l'Estat, diu, jo em faig soci expectant, aporto aquests 100 euros, sempre, si en un moment marxo, se'n retornen, i en aquest moment sé els habitatges que hi ha en marxa, els projectes que estan en marxa. I aquest és el soci expectant individual. O a vegades hi ha un grup de gent que diu, mira, nosaltres un grup de gent que volem això i això, i hem trobat ja un terreny que ens agrada, ajudeu-nos a tirar el nostre projecte endavant. Doncs totes aquestes persones, grups de persones, formen en un primer terme els socis expectants de la cooperativa. Quan hi ha un projecte que ja es tanca i hi ha un grup de persones concrets, ja sigui perquè han vingut de fora o s'han juntat dintre la cooperativa, hi ha una segona aportació de capital, diguem que seria la del soci usuari, que ja ets un soci en ple dret amb l'ús de l'habitatge. Aquesta aportació de capital depèn del tipus de projecte. És diferent un projecte de rehabilitació, que s'ha de rehabilitar molt poc, o un que s'ha de rehabilitar molt, o un que és d'obra nova, o un que ja està fet i buit i simplement hi vius. Llavors l'entrada inicial pot estar entre 1.000 euros o 15.000 euros o 20.000 euros en funció d'això, que varia en funció dels metres quadrats i també en funció de la renta de les persones. I després hi ha la quota de dret d'ús, que és la quota mensual, que té una part de la quota d'habitatge, una part de quota de serveis, una quota de part de solidaritat pel fons de la cooperativa que serveix per ajudar altres persones que els hi costa, diguem, a millor accedir a un habitatge. No? Aquesta quota d'ús pot estar al voltant entre 150 i 500 euros, depèn dels projectes. Cada mensual, aquesta quota és una quota mensual. És a dir, la persona en realitat, podem dir que paga una entrada, que se li retorna quan va més IPC, més millores pactades, i paga una quota de dret d'ús mensual, que vindria a ser com un lloguer,
però és un lloguer, diguem, indefinit, no? És a dir, tu t'hi pots sentir que allò és teu, no? Però és de la cooperativa i tu que tens és el dret d'ús, no? Bueno! Sí, la cooperativa té quasi uns 90 socis dels, i després té uns 1.000, diguem, persones interessades i estan en marxa, funcionant uns 5 projectes i després en procés uns 6 o 7 ara mateix. Sí, la cooperativa existeix des del 2010 i s'adreça tant, diguem, a, com deia, a persones, a grups de persones o administracions locals que volen, diguem, fer que el seu habitatge de la seu municipi provar formes innovadores o altres a part del lloguer o la propietat. Hi ha també entitats del tercer sector que veuen que la millor manera d'integrar persones amb diversitat intel·lectual o física, més que amb pisos monotemàtics, per dir-ho així, és integrar-los amb habitatge amb mixtura social, no? És a dir, amb gent com som tots, diversos, no? Llavors, aquesta també és un altre sector de gent. FIARE en primer lloc és una organització que neix des de la societat civil organitzada a principis de la dècada del 2000 i justament són diferents entitats del tercer sector i d'economia social i solidària que troben que volen muntar una banca diferent, una banca que estigui al servei en primer lloc de les seves necessitats com a organitzacions que treballen per transformar la societat. Justament a nivell de banca, no? Encara no ens havíem adonat i justament aquesta crisi ens ho ha acabat de demostrar, però la banca convencional en els darrers 30 anys havia fet un giravolt i començava a allunyar-se dels seus principis i de la seva missió principal, que era ser una eina al servei de la ciutadania per canalitzar l'estalvi de les persones cap a aquells projectes que més ho necessitàvem. Nosaltres, precisament, al ser una organització que neix des de la societat civil, és aquesta la nostra missió, ser una eina al servei de la transformació social. Funcionem amb un model totalment descentralitzat, és a dir, en cadascun dels territoris on FIARE està present, en aquest moment estem a 12 comunitats autònomes, hi ha una associació FIARE, que és l'associació qui d'alguna manera fa tota la tasca de sensibilització en finances ètiques i acull aquelles persones que es volen fer sòcies del nostre projecte. Nosaltres som una organització sense ànim de lucre i que per tant el que volem fer és canalitzar l'estalvi de persones i organitzacions al servei de les entitats que estan treballant en aquest moment per construir una societat amb uns altres valors que no són els que hem anat veient en els últims 20 anys. Bàsicament som una organització sense ànim de lucre, en segon lloc també som una organització totalment transparent, a diferència de la banca convencional. Nosaltres cada 6 mesos publiquem tots els crèdits i totes les sol·licituds de finançament que hem aprovat a través dels nostres òrgans interns, per tant tenim una política de transparència molt gran en aquest sentit, a diferència de la banca convencional. En tercer lloc, a l'hora de definir-nos nosaltres sempre expliquem que nosaltres treballem en xarxa, és a dir, a l'hora de a fer-se socis les entitats o les persones o a l'hora de poder finançar projectes, nosaltres treballem a través d'un model de comissió d'avaluació ètico-social, que són uns espais de treball col·lectius en el territori, a part, evidentment, del que seria l'anàlisi més bancari i financer de qualsevol sol·licitud de finançament. I en quart lloc, el nostre principi també fonamental en quant a organització bancària és la participació. Nosaltres en aquest model, en aquest moment estem responent a un model cooperatiu i bàsicament tenim diferents espais de participació, des de la base i del local, a un model més assembleari, on les diferents entitats i persones que tenen ganes d'involucrar-se en el projecte poden dir la seva i poden definir conjuntament quina és l'estratègia que hem de seguir com a banca. Fer-se soci bàsicament és donar un recolzament ideològic en aquest model de banca i comprar o depositar un capital social mínim en el projecte. Paral·lelament tenim l'organització bancària, que en aquest moment tenim a 3 oficines en el conjunt de l'Estat, seria Barcelona, Bilbao i Madrid, i aquestes oficines són bàsicament les que tenen
un conveni de col·laboració com a agent de Banca Popular Ètica, que és la cooperativa de crèdit italiana que ens ha permès treballar en quant a intermediació financera aquí a l'estat espanyol i, evidentment, amb permís del que és el Banc d'Espanya. Dintre de cada un... Dintre de cada un d'aquests territoris, el que fem és un treball de sensibilització, de finances ètiques i convidar la gent que s'assumi a nosaltres. Bàsicament això nosaltres el que diem és capital social. El capital social ens serveix per dues coses, per una banda per tenir solvència econòmica com a banc i per altra banda per fer aquest treball amb xarxa que comentava inicialment, que és un dels elements bàsics del nostre territori. Paral·lelament, les sol·licituds de finançament i el que seria l'apertura de dipòsits d'estalvi es poden fer només en aquestes tres oficines. Nosaltres, l'horitzó que tenim de cara al 2013 és poder-nos... estem duent a terme el procés d'integració en Banca Popular Ètica. Nosaltres serem una àrea més d'aquesta cooperativa de crèdit d'àmbit europeu i durant el 2013 podrem oferir serveis convencionals al conjunt de la ciutadania. Bàsicament, les propostes que estem en aquest moment treballant sota el que nosaltres entenem per banca ètica són propostes totalment complementàries. O sigui, en aquest moment el mercat de banca ètica és un mercat que està totalment nou per explorar i, bàsicament, com que treballem en xarxa, el que hem fet és anar complementant-nos en quant a serveis. Algunes de les entitats que treballen en banca ètica són d'àmbit parabancari, i per tant, simplement, algunes d'elles fins i tot són socis transversals dintre del nostre model cooperatiu. Nosaltres volem, a través de la intermediació financera, és a dir, canalitzar aquest estalvi al servei de la quantitat de projectes d'economia social i solidària que hem pogut veure aquí avui a la primera Fira d'Economia Solidària de Catalunya i ficar els diners de les persones estalviadores responsables i de les institucions al servei d'aquest tipus de projectes. Això bàsicament seria el tema principal, és a dir, ens complementem entre nosaltres a nivell de productes financers, a nivell de model fins i tot ideològic dintre de les finances ètiques. Hi ha diferents models ideològics. Jo convidaria la ciutadania a sumar-se en aquest tipus de projecte si realment no està d'acord en com ha funcionat la banca tradicional en els darrers temps i sobretot si creu en que hi ha un altre model econòmic on es fiquin les persones en el centre d'atenció. Bàsicament, el nostre tipus de banc el que fa és canalitzar, com he dit, els diners de les persones i de les institucions al servei de projectes de transformació social. Què significa projectes de transformació social? Significa projectes que donen servei a les persones, a les seves necessitats bàsiques. O sigui, nosaltres parlem de quatre grans àmbits de finançament, que són els que en aquests moments estem intentant donar resposta a les seves sol·licituds, i és bàsicament el que nosaltres entenem projectes vinculats a economia social i solidària, és a dir, projectes de creació de llocs de treball per persones amb algun tipus de discapacitat, o per persones que han estat víctimes d'algun tipus de violència. Per altra banda, projectes vinculats amb tot el que seria el món cooperatiu, és a dir, on hi ha una organització del treball que respecta la persona en primer lloc i després intenta veure com respon a les seves necessitats. Per altra banda, nosaltres també intentem donar resposta de finançament en aquells projectes vinculats amb el que ara entenem per agroecologia, és a dir, recuperar el valor de la terra i tractar-la correctament i també el valor del treball en relació a la terra. Per altra banda, nosaltres també hem estat finançant o donant suport de finançament a projectes vinculats amb la cooperació internacional, la cooperació al desenvolupament i el comerç just, és a dir, les relacions de producció i de comercialització entre països del nord i països del sud. I un altre àmbit que nosaltres també en els darrers anys ha anat en creixement són projectes vinculats amb el que nosaltres anomenem valors socials, és a dir, educació i cultura popular, bàsicament. Per tant, aquella ciutadania que realment el que vol és que els seus diners serveixin per finançar aquest tipus de projectes, nosaltres els hi garantim que financem només això i a més els hi garantim amb transparència pura, és a dir, que cada 6 mesos tots els nostres balanços de manera clara i senzilla es fan públics i es poden entendre per qualsevol ciutadà o ciutadana de peu. Really?
amb els diners que fica la senyora Maria del barri de Gràcia, bàsicament fem diferents coses, des de finançar qualsevol tipus d'escola bressol vinculada amb l'educació lliure, financem qualsevol tipus de projecte que treballi amb dones en situació de molta vulnerabilitat, financem projectes vinculats amb recuperació de terres i producció de manera agroecològica, financem projectes vinculats amb organitzacions del tercer sector que proveeixen serveis per persones amb necessitats, etc. Justament el nostre procés d'avaluació del crèdit és un procés que hem creat nosaltres des de diferents òrgans dintre del que és FIARE. I la nostra particularitat és que tenim dos espais. És a dir, per una banda, quan qualsevol entitat sol·licita finançament, hi ha es rep des de el que seria la operativa bancària de la nostra entitat, i per tant es fa un primer balanç i aquest projecte es pot adequar als nostres principis ètics. Paral·lelament, un cop aquest projecte es veu que té solvència econòmica a mig plaç, el que es fa és es convoca la nostra comissió d'avaluació ètico-social vinculada a membres d'aquell territori, això és molt important, als diferents territoris del conjunt de l'Estat tenim persones que de manera voluntària, que pertanyen a xarxes, avaluen els nostres projectes a partir de tota una sèrie de principis que tenim estipulats de manera general. I un cop aquest projecte ha superat l'avaluació ètico-social, aquest projecte s'acaba d'analitzar en termes financers i s'estableixen les condicions del crèdit. Nosaltres, en quant a serveis que podem oferir en aquest moment a la ciutadania, en aquest moment oferim serveis de crèdit, sobretot per a entitats o projectes de transformació social. Probablement en un futur podrem oferir també crèdit d'ús personal, però en aquest moment encara no. En aquest moment també oferim a la ciutadania que es faci sòcia, per tant suport ideològic, compra de participacions de la cooperativa, i dipòsits d'estalvi. En quant a compte corrent i altres serveis més convencionals, esperem que durant el 2013 ho puguem oferir. En relació als dipòsits d'estalvi, que era una de les preguntes que comentàveu, en aquest moment estem oferint una rendibilitat social molt elevada a la ciutadania, perquè li garantim a la ciutadania que realment els seus diners anirà destinats a allò pel qual ens ha dipositat la confiança, i la rendibilitat econòmica és una mica inferior a la banca tradicional. Yeah.